puc explicar en molt poqueta estona. Ara ja ho entens, no t'ha quedat clar. Soc nena, soc dona, soc ésser humà. Pensa en un món més bé. No em diguis que jo sóc menys activa, més forta, més fluixa, jo em sento ben viva. I a casa meva tothom fa les feines, per tu l'escombra i per mi la caixa d'eines. Vols que juguem al futbol? Sóc jo la capitana. I quan em marqui un gol, veuràs que la terra no és plana. Perquè no ho deixin clar, aquest cos és el meu, jo trio qui el pot tocar. No és seu, no és teu ni de cap altra persona, només puc decidir jo, per tant, qui la carona. I és per això que avui t'explico que en el tema del contacte millor ens ho prenem en tacte, i així no cal de fer el mico, tanca el pico que et replico. Avui s'ha acabat fer el mascle, avui toca fer un pas clar.